els 3 enfrontaments més destacats del torneig de Copa. En primer lloc, s'enfronta el Getafe a la gran sorpresa. L'Etxeneta, l'equip de la Vall d'Albaida, després d'eliminar 2-1 al Saragossa, tindrà enfront un equip de primera divisió. Segona, el Girona es mesurarà ni més ni menys que a l'Oriola. El líder de primera divisió visita a l'equip del Baix Segura. I per últim, en la Copa de la Reina, duel fratricida entre el València i el Llevant Unió Esportiva. Partidàs. Encara no està clar i no s'ha confirmat, però hi hauria alguna probabilitat o possibilitat de que el partit es jugara a Mestalla. Veiem només a un partit. Recordem les dates dels partits de Copa de la Reina i de Copa del Rei. Si vols saber-ho tot, a Diari La Veu.